A casa nostra cada cop consumim més peix, uns 27 quilos per persona a l'any. Un consum que ha augmentat malgrat la crisi. El Mercat Pesquer Internacional es dona cita des d'avui a Fira Barcelona amb el Saló Seafood, on hi participen una vintena d'empreses catalanes. El sector aposta per productes més saludables i de fàcil preparació. Amb noves tendències, la indústria busca seduir els consumidors més reticents, com l'infantil o les persones que viuen sols. I ara cada vegada més el que vol la gent és producte ja que pugui cuinar ràpid, que pugui anar a casa i consumir-ho amb una facilitat, per tant que cada vegada més els paquets petits. El producte és de cultiu sostenible i ecològic, l'envasem en un format petit, que és molt còmode de conveniència per casa, i és fàcil de fer servir, s'obre i aguanta 3 o 4 dies. Mercabarna és la major oferta de peix i marisc d'Europa i amb aquesta marca enguany s'aposta fort pel mercat alemany perquè sigui el 12% de les exportacions. És el mercat alemà amb un 89% de peix importat, amb una població de més de 80 milions de persones i amb una capacitat adquisitiva molt important. Barcelona és fins dimecres l'epicentre del mercat pesquer mundial. Que es el hub del entorno mediterráneo a nivel de negocio. Piénsate que estamos haciendo más de 250 reuniones entre empresas de visitantes y expositores y por lo tanto, bueno, pues es algo que realmente interesa muchísimo a la industria. La crisi no sembla afectar el consum de peix a les llars de casa nostra que destinen el 13% del pressupost alimentari als productes del mar. Ens ho deia la Sònia Papella al començar, les comarques del sud de Catalunya estan en alerta per la gran quantitat d'aigua que hi pot caure al llarg